Sabíeu que el combat de glosadors sota el campanar de Verges ha esdevingut un dels combats de glosa de referència del país? Enguany, el combat serà el dia 4 de setembre, aquest dissabte 4 de setembre, a partir de les 8 del vespre. Sota el campanar, els glosadors acompanyats de la portàtil FM i gaudirem d'un gran combat de cançó improvisada.